Bon vespre a tothom. Avui divendres 22 de gener. Sigueu benvinguts a l'Albà de Boli, programa número 84, un programa d'humor i entreteniment basat en l'actualitat més desinformada o el que és el mateix, en la desinformació més actualitzada. Avui entrevistarem la incomparable, per imprescindible, Pilar Rahola! Gràcies, estimat públic. 700 persones tenim avui aquí, amb la distància que cal. I després tenim un munt de temes preparats per la secció que farem amb el Gerard CC, el nostre especialista en els mitjons de comunicació i en els mitjans desemparellats. Molt bé. Europa, ara ens hem de posar seriosos, Europa torna a condemnar Espanya per no investigar tortures. És molt greu, per no investigar tortures, no per haver provat que se'n feien, sinó per no investigar-les. Estrasburg falla a favor del navarrès Íñigo González. Des de l'any 2004, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha condemnat Espanya 10 vegades per no investigar tortures. D'aquestes 10 condemnes, i això és greu, 7 en va ser el jutge instructor Fernando Grande Marlaska, el jutge amb nom de pirata criminal, segons la interpretació d'aquest bufó minvat de totes les llums que caldrien, oi? Cal recordar que el gener de 2011 el senyor Marlaska va manar a arrestar Íñigo González, que va passar 5 dies incomunicat a mans de la Guàrdia Civil i no precisament de cap de setmana idíl·lic en una casa rural de la Fageda d'en Jordà, no. Íñigo González va estar detingut en una comissaria i va denunciar amb tot detall tortures en forma de cops, asfíxia en bossa de plàstic i simulacions de violació. El cas és que aquesta setmana l'Estado Hispánico ha tornat a ser condemnat per no investigar les tortures. L'Estat espanyol comença a tenir moltíssims punts per ser posat com a exemple d'organització política, per no dir criminal, més ben confabulada de tot el món. Una organització que, si bé no es pot qualificar de terrorista, s'hi assembla molt. Aquest monòleg que aquest bufó ha de fer cada dia hauria de ser còmic, humorístic o divertit. Aquest va ser l'encàrrec que em van fer. Però hi ha dies que només puc fer-lo tan patètic com l'Estat Hispànic del que en soc súbdit. De moment. Equip, tot a punt per començar? Doncs comencem amb la gran Pilar Rahola. Som-hi! Ja tornem a ser aquí i tenim a la Pilar Rahola. En primer lloc, escolta, moltíssimes gràcies per haver acceptat. He vingut per tu. Hòstia. Doncs no, home, perquè et tinc un gran respecte i un gran agraïment. Doncs moltes perquè gràcies. Moltes vegades la paraula clara, lliure i desacomplexada no és fàcil de trobar en aquest país. M'estan pujant els colors. I a vegades fins i tot coses amb sentit, de tant en tant. De tant en tant, els bufons ja ho tenim, això. Tant has de posar el dit a la nafra i, bueno, de vegades del poeta, et piques els dits. Però... és quan hi dormo que hi veig clar, doncs és quan exacte. Riem que hi veiem clar. Sí, sí. A vegades. Pilar, hem començat a parlar d'aquest tamasso, d'aquesta setmana, del Grande Marlaska. Això és increïble. Estàvem comentant abans amb la gent de l'equip que qualsevol altre país, un ministre que exercia de jutge abans de ser ministre i que hagi estat instruint 7 causes de no investigació i que hagi estat condemnat pel Tribunal Europeu de Drets Humans, estaria ara mateix dimitit. L'Estat espanyol sempre té molta cura. De fet, diuen que aquesta és una decisió que directament passa per la Casa Real. Té molta cura en com s'escull el ministre d'Interior i el ministre d'Exteriors. De fet, jo recordo que en el seu moment, quan em van posar Borrell de ministre d'Exteriors i el Marlaska d'Interior, jo recordo una entrevista amb el Margallo on insinuava obertament que és que la Casa Real hi estava d'acord. Per què el Pedro Sánchez, que intenta tenir plantejaments una mica més moderats i més avançats, posava a un bocamoll totalment, diguem-ne, faltat de tot prestigi i credibilitat a Europa, que a més havia tingut embolics en mig món, per què el posava de ministre d'Exteriors pel tema català? I qui el volia pel tema català? La Casa Real. Perquè el rei està tutelat en aquest tema. I Interior, escolta, mano dura. Clar, si tu poses d'entrada de ministre d'Interior una persona que ja saps que té antecedents a Estrasburg i que antecedents vinculats als forats negres de l'estat de dret,
i el poses de ministre d'Interior, és que estàs assumint el seu passat. Però si el mantens com a ministre, després d'estar permanentment amb els colors trets a Estrasburg, és que no t'importa el seu passat ni les seves implicacions. Jo crec que... Per tot plegat, esclar... El que és trist és que ens hi estem acostumant, això. És a dir, estem acostumant a que hi hagi un senyor que és ministre... No, nosaltres no, deixem que tu... No, la gent hauria d'estar cridant al carrer, no? El que a mi em trenca per dins permanentment no és que l'estat espanyol vingui d'una herència decimonònica, autoritària, intolerant i retrògrada. No oblidem mai que quan s'estava fent la Revolució Francesa o a principis del segle XIX començava l'enciclopedisme i la il·lustració a Europa, aquí recuperava la Inquisició espanyola. Venim d'aquest estat. És un estat decimonònic, retrògrad, reaccionari... Però el que em preocupa ja no és tant això, perquè, òbviament, 70 anys, tots els anys que hi ha hagut de franquisme, inevitablement ho han consolidat, i l'audiència és la que tenim, sinó la desaparició absoluta de la massa crítica espanyola. És a dir, no ens ha d'alarmar tu i a mi, perquè tu i jo no considerem que el ministre Marlaska sigui el nostre. Nosaltres considerem que el nostre conseller d'Interior és el Samper, en aquest moment, o era qui fos. Per tant, no el fem com a nostre. Però si jo fos un ciutadà d'Albacete, estaria molt preocupat que el meu ministre d'Interior hagi estat implicat en 100 casos, 7 casos de tortura denunciats pel Tribunal d'Estrasburg. Sí, sí, sí. Però també estaria amoïnada en que una decisió tan important com la d'Otegi se la carregui l'Audiència Nacional i es burli d'Estrasburg. Estaria horroritzada de que en el Comitè de Drets Humans de l'ONU per dues vegades s'ha percebut a Espanya. Tot això no els hi amoïna. Però no és que no els hi amoïni a la Casa Real, a l'IBEX 35, al no sé què, no, no. No li amoïnen els progres de tort que tenim, els Wyomings, l'Anna Belens, els Sabines, tots aquests on són? Bueno, ja hem vist amb el cas català que no estan enlloc. Enlloc, enlloc. No, la classe intel·lectual espanyola habitualment és més espanyola que no pas... Són progres fake, sí, sí, són de boca, perquè és molt fàcil ser progre allò, no sé, no a la guerra, no? Però escolti'm, però sobre el ministre Marlaska parlem-ne? Ah, sobre el tema de tenir gent a la presó o a l'exili, en parlem? No, no són exiliats. Fugados. És que és molt bèstia. Fugados que poden anar per tota Europa lliurement i, en canvi, no poden estar a l'estat espanyol. No poden ni entrar-hi. Espanya està perpetrant accions repressives que són obertament equiparables a les turques. I no ho diem ja com a metàfora fàcil, no? És el simplisme d'Espanya-Turquia. No, no. Jo que he analitzat bastant què està passant a Turquia, és un país que m'interessa molt perquè és molt important, perquè és realment desestabilitza tota la regió. I complexa, a més. Enormement complexa, però a més és un país amb un passat grandiós, perquè va ser dels primers que va assumir alguns dels drets democràtics amb l'Ataturk, i això ha anat derivant ara amb un islamisme cada vegada més radicalitzat. Però hi ha gent molt important a Turquia que lluita pels drets civils, que lluita per la democràcia, i escolta, han empresonat a milers de persones, i han tancat diaris, i no se'ls hi han refot. I dius, bueno, és que Turquia no està a la Unió Europea, però és que Espanya està fent coses que són equiparables als turcs. Correcte. I no hi ha problema, no hi ha problema. Sí, sí, sí. Pilar, ens crema a les mans l'altre tema de la setmana. Tenim el dret, els ciutadans tenim el dret a votar i hauríem de poder votar quan el president de la Generalitat convoca les eleccions, en el cas de les catalanes. On som? T'he de dir que jo en aquest tema sóc crítica amb el govern. Amb el govern de Catalunya. A veure, em resultaria molt fàcil, si em permets, molt fàcil dir una altra vegada la puteta judicial repressiva, perquè tenim dret a dir-ho, perquè des de l'1 d'octubre no hem parat de tenir membres de la judicatura, tribunals, des del Suprem, l'Audiència Nacional, el TSJ, permanentment prenent decisions absolutament arbitràries, totalment fora del marc legal democràtic i que tenien com a única vocació la repressió. Per tant, les meves simpaties per la gent del Tribunal Superior de Justícia són 0,0 sota 0. Ara bé, de tant en tant hem de ser autocrítics. Aquest decret que vam fer va ser un nyap. El vam fer molt malament per tres motius. Nosaltres no tenim llei electoral. El no tenir llei electoral, no podem convocar eleccions, els pot convocar el president de la Generalitat, no el vicepresident de la Generalitat. Exacte. Però en tot cas, si les convoca el vicepresident, les ha de convocar que no siguin impugnables. Jo vull que això vol dir que hi hagués una data alternativa al 14, és a dir, no? Bitxo, encara. És encara més elaborat, però és senzill d'entendre. Diuen les basques i les gallegues, no? Les basques i les gallegues no van desconvocar les eleccions.
van reactivar-les. O sigui, van dir, aquests dies de moratòria ho farem el dia tal. Per tant, dins del marc legal es va mantenir la convocatòria. Què hem fet aquí? Les hem desconvocat. I llavors les convocarem el 30 de maig. O no, perquè fins que no les convoca 54 dies abans no estan convocades. De manera que un vicepresident ha desconvocat unes eleccions que estaven per mandat legal i no sabem quan les convoca, perquè per vol que ho digui, no ho ha fet legalment. Això era impugnable per tot arreu. Jo parlava ahir amb un advocat, deixa'm dir-ho així, dels nostres, és a dir, de complicitat 1 d'octubre, que deia això és un nyap. És que ho han fet molt malament. Aleshores, clar, qui li ha donat la potestat en el Tribunal Superior de Justícia perquè decideixi quan jo vaig a votar? Que és el que em fa ràbia. Un nyap governamental. El Jaume Alonso Cubillas, en un tuit, l'altre dia ho explicava molt bé, que deia, esclar, tornem a estar, en definitiva, continuem en un 155. Sí, però és un 155 en aquest cas que ens l'hem buscat nosaltres. I a mi el que em sap greu és que el tret al peu ens l'hem disparat nosaltres. Sí, sí, sí. El TSJ no pintava res aquí. Hi havia unes eleccions convocades i les coses es fan bé si el 14 de febrer, perquè hi ha un pic, escolta, doncs fem-ho el 14 de març. O sigui, a veure, els metges diuen que a principis del març les coses... Doncs les suspenc i les reactivo, no les desconvoco. En el moment en què sortim i diem, doncs les farem al maig, queden desconvocades, ja no hi ha una reactivació. I ara, per això, tant, poden ser, impugnades, quan... poden ser impugnades pels altres partits que ara no les han impugnat. No, o per qui vulguis. O per qui vulguis. És a dir, o per qualsevol ciutadà que digui, no, no. Escolti, jo em vaig presentar, no sé, per les raons que sigui, perquè, a més, ara hi haurà un cens, hi hauria d'haver un cens nou, perquè hi haurà gent que hauran fet 18 anys és i que, un o hi haurà gent que haurà mort. Però jo no ho puc entendre, Toni, i jo crec que també aquestes coses les hem de ser autocrítiques. Ja sé que patim una repressió brutal que fa que al final molt sovint sigui tot plegat un desori, però hi ha molts experts legals, tu i jo no hi entenem. Jo he hagut de preguntar als que hi entenen per entendre que tot aquest embolic. Com és possible que facin una fallida tan gran com aquesta? Perquè la possibilitat de que hi hagi un ciutadà, aquest país, ja no un partit, un ciutadà que ho porti al tribunal és molt alta. Els tribunals no juguen a favor. Caram, que no ho sabem! El govern de Catalunya, que no ho saps, Aragonès i companyia? Clar. No juguen a favor nostre. Aleshores, qui és el ruc que li ha donat, ha obert la puteta i ha deixat entrar el Suprem aquí, ai, el Tribunal de Justícia? Som nosaltres! Sí, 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 sí. I, per tant, en aquest sentit, que estic molt enfadada... Enfadada amb que ara un jutge que no em cau gens simpàtic... Acaba decidint el futur de la ciutadania. Un jutge que ha portat que m'ha sentenciat fins i tot el president de la Generalitat, sí, i que per tant no li tinc cap respecte des del punt de vista democràtic, resulta que és el que decidirà quan vaig a votar. Mm. Però gràcies a qui? Punyeta, que ho hem fet malament. Mm. Mm. Clar. Hi ha gent que diuen que això també és culpa de que les eleccions no s'hagin fet abans. Que no s'haguessin fet abans. És a dir, en vistes de com anaven els trets, de dir, hosti, el president Torra corre el risc greu de ser... Que això, clar, quan compares ara amb un jutge que ha estat condemnat pel Tribunal Europeu i penses que tenim un president destituït per una pancarta. No, i això t'asseguro que tot Europa no ho entén ningú. Cada vegada ho entén. La imatge d'Espanya per Europa... Jo, que em moc bastant, diguem-ne, està sota terra. Clar. Sota terra. De fet, jo tinc la convicció que les declaracions de Pablo Iglesias, fonamentalment, s'han fet moltes especulacions de per què les ha dit. Jo crec que ho creu, això, de que el Puigdemont no és com el rei emèrit, que no és un delinqüent o un presumpte delinqüent, sinó que és algú que per les seves idees polítiques, com diu ell, se ha jodido la vida. Eh? Però per què ho fa ara, i més sent vicepresident del govern? Doncs la meva teoria és perquè, comença bé amb el tema del suplicatori a Europa, molta gent d'esquerres i progressista... I els verds, suposo que estan molt emprenyats amb les pressions espanyoles, que aquest tema no el veuen gens clar i que, per tant, estan creant un clima contrari al suplicatori. Segurament el perdem, el suplicatori, perquè la força dels estats... Però el rum-rum per sota i el Pablo Iglesias està quedant en la part dolenta, en la part reaccionària de tot aquest moviment. Per tant, per aquí va una mica. Però respecte al que em deies, és possible que les eleccions s'haguessin pogut convocar moltes altres vegades. Però, a veure, jo respecto la decisió dels meus governants i dels dos partits que governen de trobar el moment adequat. Tenen tot el dret, és la seva potestat. I segurament algunes coses s'han fet malament, però com ens podem obrir les carns si venim del 155, de la presó, de l'exili? En fi, fan el que poden. Detencions entre Junts i Esquerra, més a més. El que sí que podíem fer, en canvi, era, un cop convocades, fer-ho bé.
Exacte. Sí, per no donar-li als que ens volen mal ni una puteta. És aquí on, diguem-ne, jo m'enfado, no? Ara, a veure, jo crec que el 14 de... La meva teoria ara, però que ja ho sabrem, és que el 14 de febrer no s'hi arriba i potser serà el diumenge següent o l'altre, però ho deixaran a prop, ja ho veuràs. Sí, sí, sí. Perquè és que no es podien desconvocar. Correcte, correcte, correcte. A part de tot el xou, esclar, tothom està fent les seves apostes, no? Està fent el seu bingo, a veure què tocarà, a veure què passarà. Què creus que passarà en aquestes pròximes eleccions? No, perquè... no m'agrada especular gens ni mica. T'ho pregunto justament per això. Però no m'agrada. En cas de que... Esclar... Jo el que sí que tinc molt clar és que nosaltres continuem... Hi ha molta gent, i jo m'hi formo part, que continuem en el mandat de l'1 d'octubre, que ens hem sentit, no diré traïts, però molt decepcionats per aquesta legislatura, amb la qual s'han fet coses que no es poden entendre, que hi ha hagut molta deserció del que era aquest mandat, que era el mandat que ens impel·lia perquè teníem una gent a la presó i una gent a l'exili i perquè tenim més d'un miler de persones en processos judicials. Correcte. I, per tant, és una causa general contra Catalunya que mereixia que haguéssim tingut més dignitat parlamentària i més dignitat en el govern de la que hem tingut. I aquí també sóc crítica. Eh? Ara, dit això, a partir d'ara què pot passar? Home, jo ho dic amb tota claretat. Si algun dels partits que estan implicats amb l'1 d'octubre governen, no sé, per exemple, amb el Partit Socialista, llavors sí que parlarem de traïció. Que és el partit està que... Claríssim, està ja, llavors claríssim. Sí que parlarem de traïció. Després de tot el que ha fet el PSC, diguem-ne, el Partit Socialista... També és veritat, home, perquè ha avalat la repressió des del minut 1 i l'ha exercida. I l'han continuada i l'han allargada més que no pas amb el Rajoy. I la continuen justificant. Sí, senyor. Sí, senyor. Per tant, escolta'm, i a més estem parlant d'un senyor que es diu Salvador Illa, que és, no és un qualsevol. Per què Pedro Sánchez posa l'Illa? Perquè era una eminència en epidèmies? Perquè s'anava a un ministeri on no havia de passar res. Tres motius. Que... Primer, quota catalana. Segon, si hay que poner un català, ¿al cual ponemos? Hombre, el de Sociedad Civil, vamos a poner a otro. Clar. No posarem un que sigui simpàtic amb el soberanismo. Además, ya tenemos a Borrell fuera. A ver, ¿dónde está? El peor de todos. Bueno, Borrell no lo tenemos, está amortizado. A ver, déjame ver. Espera, hombre, este que hizo la manifestación de la Unidad de España cuando nadie del PSC quería que huían todos. Y este estaba allí, y orgulloso. Y que hizo una carta a los militantes socialistas. Oigan, militantes, todos a votar por España. Aquest volen. I el Pedro Sánchez fa una acció i diu aquest perquè aquest és l'espanyol. Espanyol, però dels d'abans, eh? D'Espanya. Molt bé. I el tercer motiu, li donarem una Maria, que és un ministeri que no té cap competència. Una merdeta. Per tant, tenim un català que és espanyolista i, a més, que no tindrà cap paper. Pam, però arriba la pandèmia. Arriba la pandèmia. I a l'Illa els ulls fa gran. Ui, què ha passat aquí? I llavors què passa? Diuen, home, ja tenim candidat, perquè l'hem engreixat, l'hem fet conegut, i ara bé. Però les primeres declaracions que fa Salvador Illa, les primeres, no és sobre la pandèmia, sobre el Covid, sobre la Pfizer, sobre... No, és sobre Catalunya i la independència. Sí, sí. Eh? Ve aquí per frenar l'independentisme, un altre, a desinfectar-nos. Pues mira, doncs aquí... tenim un altre. Home, que es governés amb aquesta gent, des de la perspectiva independentista, seria una vergonya còsmica. Sí, jo sí. Crec... em poden passar moltes coses, deixa'm fer-te una petita, sense especular més del compte. El mapa avui, a dia d'avui, és... El PSC té millors resultats perquè s'endú el paquet gros de Ciutadans, perquè Ciutadans perdrà tres quartes parts del vot, o gairebé. I una altra part d'aquest votant se'n va cap a Vox i una mica reforça el PP, per tant, tot aquest món queda... De cap de les maneres guanya, això sí que n'estic convençuda. I la possibilitat de que guanyi Junts o que guanyi Esquerra, en aquests moments està 50-50, eh? Estan les coses molt equiparades, eh? Amb uns comuns una mica tocat perquè hi ha un efecte illa que els hi treu alguna cosa de vot. De manera que estan condemnats a tornar a governar junts. I sobre bases no noves, espero. De no fer-se mal. Per això jo crec, també et dic una cosa, potser sóc una veu dissonant aquests dies, eh? Però a mi m'horroritzava la idea del 30 de maig votar, perquè aquest govern aguanta 5 mesos. Clar. Siguem seriosos. Sí, està exaurit, sí. Està agònic, està barallat, està fragmentat. Si han de governar junts, ho han de fer amb bases noves. Sí. Gent nova, no pot ser. I, per tant, era una bestiesa des de qualsevol punt de vista. Escolta, ara jo vull que guanyin els mateixos, evident. Que governin, però han de ser amb uns altres criteris, clar. Correcte. Escolta'm, sembla bé si portem el Gerard CC a veure què ens porta Gerard avui. Gerard CC perquè... sempre porta bons aires. Doncs anem a veure què ens porta el Gerard CC.
aquí sí. És màgic que t'hagi assegut i hagi aparegut la Pilar. Sí, tot ràpid i amb la Pilar. Haig de dir que... A Gerard allò era un pet. És un pet que em van posar de broma, eh? És un pet de broma. Sí, sí, humor intel·ligent a TVCAT, senyors i senyors. Per cert, avui, abans de començar, haig de dir que estic molt orgullós perquè és el primer, en aquest cas, la primera convidada que es queda a la meva secció. És veritat, tant, és veritat. Això, per mi, és un honor i un orgull de màxima, això ho has de dir tu. D'orgullo... Ets un mite nacional, Gerard. Un mite... Orgullo i onda satisfacció. Exacte. Eh? I, Pilar, nosaltres aquí fem una mica l'anàlisi d'aquelles notícies que queden una mica sota de la catifa. Sí, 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 que són molt heavy. Que són algunes molt heavy. Però avui, en positiu. Avui, en positiu. Va, vinga. La fortuna del rei, per exemple. Per, exacte. Tot això, ui, aquí n'hem dit de la sala d'un campanar. Sí, sí, sí. Doncs, primer, en positiu. Perquè, per exemple, jo ho explico obertament, la meva àvia és de Jaén, vale? Sí. De part de mare, i amb ella li parlo en castellà, perquè és una senyora ja molt gran i que no porta 50 anys aquí, no hi ha alguna manera. Però, en canvi, hi ha exemples que són tot el contrari, com és aquest periodista que el tinc aquí, que és el Philip Caldwell, amb el meu anglès, que ha fet aquest vídeo. Mira quin vídeo tan xulo. A veure. Mira. No has fet. Vale, no. No, perdona, era un altre vídeo. Era un altre vídeo, aquest... no passa res. Si vols comencem per aquí, d'acord, em Vinga, sembla sí, bé. Comencem per aquí, no passa comencem res. Comencem per aquí. L'entrenador de bàsquet del Barça ha fet unes declaracions a favor del dret a l'autodeterminació. Val? Què dius ara? Sí, escoltem-les. Mira, posa-me-les. Bueno, yo siempre he dicho que la gente de Cataluña no tiene derecho de decidir. Yo siempre he hablado que se tiene que decidir de una manera pacífica. Y bueno, sigo teniendo muchos amigos de las dos partes, que uno es que quiere independencia, otro es que están bien como están, pues sobre todo para que todo se hace de manera democrática y pacífica. Sí. Doncs el Barça de bàsquet. Que està, això era el tot cos fàcil d'entendre, no? La veritat és que ens passem la vida amb obvietats. Ens passem la vida defensant coses que qualsevol altre país no caldria defensar perquè formen part de la lògica democràtica i del relat públic. Totalment. I aquí supersenzill. No. I aquí sí, no. Sí. Total, absolutament, ja està. Què afegir després de la Pilar? Què afegir? Ara, en canvi... Res. Ah, que havies de parlar tu. No, em sembla fantàstic. I ara anem a... Això, anem a parlar de la vacuna. Val? Sí, el vídeo aquell és igual. Ja el tenen. Tenen? Sí, sí, el tenim, posa el vídeo. Hola a tots. Aquí sóc a la tribuna per a la investidura de Joe Biden aquest dimecres. Com faig directes per a la televisió amb el Servei Internacional d'AP en 6 llengües, volia practicar alguna més, encara que no la parlo de manera corrent. Ja em direis què us sembla la meva pronunciació en català. I us admeto que això ho estic llegint en un text que tinc davant de mi. Us volia enviar una salutació des d'aquí en una setmana molt important per la democràcia americana amb la lligada d'un nou president a la Casa Blanca. Perdó. Fins aviat. Aixequem-nos. No. Oh. M'he enamorat. Senyor, sí. És brutal. El Philip treballa a la Societat Press, parla 6 idiomes, fa vídeos en molts idiomes. M'he enamorat. Brutal. No, surto d'aquí ja. Ja està. És que això demostra lo senzill que pot ser quan hi ha voluntat. És tan fàcil com això, exacte. No? I per què no som nòrdics tots nosaltres? Hem de fer Catalunya nòrdica. Exacte. El que no som, tampoc som, tot i que tu hi tens molta tirada, no som d'Israel, eh? Però hi ha un rabino... Català, un rabí, no es diu? Rabí. Hi ha un rabí d'Israel que ha fet aquestes declaracions. Però se li han rigut tothom. Ja comencem. Ja ho sé, però bueno. Un rabí no ultraortodoxo afirma que la vacuna contra la Covid vuelve gay a la gente. Clar. Bueno, escolta, deien que ens havien posat un xip, jo prefereixo... Escolta'm, però gay és alegre. Ah, sí? Però escolta'm, és alegre la gent. Contra la Covid torna alegre la gent. Això ho diu un ximple, però ho diu un ximple en un país on... Pilar, no ho diguis, això tu. És un ximple. Però això ho diu en un país, Israel, en el qual els drets homosexuals estan absolutament garantits. I en una ciutat com Tel Aviv, que és una gay friendly, de nivell internacional, és un vull dir que ja pot dir el rabí aquest de les barbes el que li doni la gana. Bueno, aquest senyor deu ser de mena com de Rocco Varela. El millor és una manera de dir vacuneu-vos perquè tindreu els drets manera, garantits. Jo, si vols, et porto 4, 5, 10, 50, 300 imants, que veuràs el que diu. Polèmica! Aquesta és molt bé. I ara, atenció, perquè una notícia d'aquestes que ens agrada, que són els nostres amics, en aquest cas, de Ciudadanos. Home! Mira el titular. Mira que ara van bé, eh? Mira.
Perdó, espera, sempre, és que m'ha saltat. No en dic ni una. Estàs nerviós. Però igualment aquesta és heavy, també. El FET, què és el FET? El Financial Times. El? Financial Times. El Financial Times, sí. Millor. El Ministeri d'Exteriors en una violació del copyright valorada en 90.000 euros. 2018. El 2018 va ser el copyright o és quan ho van veure? És quan ho van veure. És a dir, t'explico. 2018 és Soe, no? Sí, sí, és a Borrella, no? És Borrell! Sí, clar, t'explico. Abans o després d'encabronar els mexicans, barallar-se amb els alemanys... Quatre índios, no? Doncs això és que el Ministeri d'Exteriors tenia una subscripció al Financial Times personal, és a dir, una, i feia ús tot el ministeri. Ah, que contret! Sí, sí. Que llavors contret. Han hagut de pagar... Saps com aquells bars que posen el futbol per molta gent i paguen només com si fos a casa? Exacte. Pues és la versió bar al Ministeri d'Exteriors. Això és el que fem amb el Netflix, després l'àvia... Exacte. I exacte. Doncs això ho han fet amb el final... I clar, els han enganxat i han hagut de pagar... Doncs, 90.000 euros. Clar, que cutres, per favor. És així de cutres. Però és que no ho ha fet un particular, ho ha fet el ministeri. Sí, sí. Ja tenim la de Ciutadans. Ara sí, vale. Ara sí. No pot ser més cutre. Quasi. O sí, mira, sí? Mira el titular. Mira, a veure, a veure. Una eurodiputada i un diputado de Ciudadanos participaron en una subasta fraudulenta? No fotis, Susana Solís i el Miguel Ángel Gutiérrez Vives. Això sí que, mira, em sap greu i em sorprèn, perquè jo no hagués imaginat mai que un partit com Ciutadans, tan raonable, tan assenyat i sobretot tan digne, pugui arribar a fer una cosa d'aquest. No, home. No és que no ho puc creure. No és vital. No, és curiós. Era una subhasta d'un sol... De tota manera, huele a leche. Huele a leche. I una altra cosa, Un huerto solar, van comprar de manera fraudulenta una subhasta que era il·legal. Llavors, doncs mira, els han enxampat. Un huerto solar? Sí, sí, un huerto solar. Però si se sap perfectament que el sol no es pot plantar res, sí, que se'ls crema tot. No, hauria de ser alguna cosa d'aquestes d'especulació. Potser és que el sol no existia i el huerto tampoc. Exacte. Era fraudulent. Hi ha un altre titular d'aquests que m'agrada a mi, perquè parlem dels cossos seguretat. I forces i espanyols, en aquest cas... dels militars. Mira quin titular. Sube el número de militares contagiados de COVID en el buque antàrtico Hesperides, fondeado en las Palmas de Gran Canaria. Sí, no és el Piolín, no, però podia ser-ho, i hi ha hagut un brot i estan contagiant-se a tots perquè estaven dins d'un vaixell. D'un vaixell, no podien sortir perquè devien anar venint. Exacte, i poca broma perquè fins i tot... Ai, mira, que surt el meu dit per aquí. Poca broma perquè un oficial de 40 anys fins i tot està a la UCI, Hosti, que... doncs Déu-n'hi-do. Mesures sanitàries... Potser allà feien, no hi havia mascareta a l'hora de dinar, aquestes coses... I això que deu ser un... Deuen ser militars, però deuen ser científics, també, perquè aquí dins hi és l'Hesperides aquest que se'n va cap allà baix i torna. No tinc ni idea. Però el que està clar... Militar i científic. Militar i científic. Això és un oxímoron important. No, que n'hi ha. Això a mi em sap greu, perquè vol dir que és una manca de responsabilitat de les mesures sanitàries, perquè, ostres, ja està a l'Antàrtic i en un buc, imagina't, no? Però que arribi allà el Covid i l'agafi tothom, algo han fet malament. Algo ha passat. O... aquests canvis de camarote nocturns també podia ser, no? Un intercanvi que... Allò, una bomba amb l'altra, una festassa, una conga. Per què busques una resposta horitzontal quan potser és vertical? Ah, és veritat. Última. Bueno, una tonteria notícia. Ai, jo ja em quedo, Que sí? Que és un titular d'aquests que fan risa, però pel punt de baix to. A veure què han trobat. Detenido por intentar robar una tablet en un comercio de Gran Canaria ocultándola en un carrito de bebé. S'ha de ser, em sap greu, perquè no trobo la paraula catalana mai per dir cutre. Em costa molt trobar sempre aquestes... S'ha de ser mediocre. Però està ben pensat. Home, sí. A veure, però l'han enganxat. A veure, per veure, els bebès són macos. Sí, clar. I normalment dius cuchi-cuchi, no busques tablet a sota. Clar. Exacte. Poca broma, que era una tablet valorada amb 900 pico i escaig euros. Déu-n'hi-do. I a més, els bebès darrerament ja neixen en tecnològics. Sí, exacte. Li dones una tablet... Clica, potser. Sí. Escolta, nosaltres ho hem de deixar aquí. Pilar, moltíssimes gràcies un cop més per haver acceptat aquesta invitació. I ens tens a la teva disposició. I tant. Tal com ens ha dit l'Arnau, pel que tu vulguis. D'acord? Moltíssimes gràcies. És un plaer. Gràcies. I nosaltres ens tornem a veure dilluns. Bon cap de setmana. Que vagi bé. Visca la República. Visca.